hi devia ser algú que sabia tocar algun instrument. La guitarra, la dolçaina, la campana... Ara és el moment que venen els municipals. Fan una volta als organitzadors. Això no te va ser. Pues no toca tan malament com tot això. Caminant. Que va. Mira, anem caminant i... Anaven a un pas normal, però el paisatge que tenim... De novembre, en què totes les cultures del món celebren la festa dels morts. Alteas, mariners, no gosen així pescar a la mar, perquè quan corren el bou i xorren la corona només pesquen una cosa. Només capturen una sola cosa. Calaveres. Calaveres. És un dia que fa respecte. Les estribacions anant-se'n ja cap a la vall de Biar, l'alt d'Inalofó, allí hi havia un mas, que ara ja no està, però us he de dir que l'últim propietari, el que el va comprar, l'antic propietari, el va derruir. En fi, promoció del patrimoni a la valenciana. Les coses no diuen. I quan va passar de la Plaza de León, estava tota la costera de la font de la coberta de neu. Se sentia la remoleta de la font que rajava un filiu d'aigua al llevador. I enmig d'aquella costera d'ous, veu que al terra hi ha com un embaló, unes ropes, com no sap si és un gat o un animal o una cosa que es mou. Que hi ha algú que havia d'haver en aquelles hores. I quan arriba allà, es troba puríssima. Si això és una criatura, era un xiquet de bressol, però de bolquers. De fet, eren els bolquers allà. Doncs un eixia pegant bastonats a un gos, o un estudiant des de dalt d'un terrat li tirava una taronja, el que passava, eren carrers molt divertits. Podies estar tot el dia mirant què passava al carrer. Però aquell dia es va fer un silenci.